Social Point és una empresa de jocs gratuïts d'acció i estratègia per internet. Es va fundar a Barcelona el 2008 i actualment és el tercer desenvolupador mundial de jocs per a Facebook i dispositius mòbils. El seu fundador, Horacio Martos, de 28 anys, ha estat guardonat amb el Premi Jove Empresari 2013. Estic molt, molt content. La veritat, no m'ho esperava. Al final es veu que l'experiència no ho és tot, no? Més aviat, a vegades, és molt més important el talent. I jo crec que en talent a Catalunya en tenim molt. El guardó reconeix des de fa 21 anys el millor emprenedor jove de Catalunya. De les 107 candidatures presentades, només 3 han arribat a la final. Una d'elles, aquest innovador manillar per acoplar a una cadira de rodes. Ser finalista per mi ja és un premi, sobretot és un reconeixement de la feina que fas, no? Perquè a vegades els empresaris estem molt tancats, no? I a vegades tens la sensació que no t'està mirant ningú. El que es premia és els empresaris joves que creen valor i ho fan des dels valors, des de l'esforç, de la constància, des de l'entusiasme, des de la transparència, des de la passió. Dos dels 3 projectes finalistes estan establerts a la incubadora d'empreses de Barcelona Activa. És una olla bullint, no? De talent, de dinamisme, de projectes, d'idees, perquè coneixes quantitat d'emprenedors superpotents. Un premi que posa de manifest el bon estat de l'emprenedoria a la nostra ciutat.